Carles Carolina va decidir reunir una banda al maig del 2007. Aquesta banda, anomenada La increïble història de Carles Carolina, presenta el seu primer disc que porta per nom En Saladilla. En aquesta entrevista ens explica la seva trajectòria com a músic i les esperances que té dipositades en aquest primer disc de la formació. Avui ja no tinc més temps. Portàvem 2 anys fent cançons i venia molt de gust tenir-ho tot el material ben gravat i tenir-lo pues, això, no? Acurat i intentar treure'l en discogràfica, que és el que hem aconseguit i tot això. I el definiria com, no ho sé, bé, com un disc bastant fresc així d'entrada, però que si et vas aturant cançó per cançó, tant la proposta musical com de lletres, doncs té el seu rerefons, no? Primer perquè el tema que es diu En Saladilla, que és un dels tracks del disc, ens va agradar molt com va quedar gravat i el que emanava, no? Ens va agradar i era una opció. Llavors, a part, també al ser un primer disc acostumen a ser barreges de tot el que hi ha en aquell moment a la cuina fent-se, i En Saladilla té un toc així fresc, no? I popular i per tots els públics que també ens interessava com a nom de primer disc. Tractat el dia a dia doncs, entre resignació, humor i alguna gota de positivisme, però tampoc especialment. Però tot i així no és un disc ni molt menys afectat o trist. És un disc de la realitat, de lo que ens toca viure-ho amb elegància. Senzillament agafo la guitarra i em surten rodes d'acords que m'agraden, que a vegades són més pop, a vegades són més rock. Jo crec que l'actitud de la banda és rock, bàsicament, des de The Band fins a Wilco, passant per Beck, per Ben Harper, per tothom, no? Per totes les referències que hi ha un ideari comú. Jo vaig començar fent música fa molts anys, farà igual més de 15 anys. Vaig començar doncs, amb els típics grups d'institut i de garatge, de fer versions de, jo què sé, de Nirvana, Metallica, AC/DC, totes aquestes coses. A poc a poc vas descobrint que et va agradant cada cop més. Quasi sempre he estat compaginant diverses bandes. Mentre estava amb Tuesday Afternoon va començar Cabo San Roque. Amb Cabo San Roque continuo funcionant. Ja farà quasi 10 anys que estem amb Cabo San Roque. I no sé, pel mig hi ha hagut diverses històries, quasi sempre com a bateria. Jo venia de tocar la bateria amb grups de rock, Tuesday Afternoon, vam estar de gira per tot Espanya, farà cosa 4 o 5 anys. L'expectativa màxima que tenim és estar molts anys amb aquesta història, no? anar fent discos, anar traient discos i que sigui una trajectòria respectable, no? És a lo màxim que podem aspirar i el que ens agradaria que s'acomplís. Avui ja no. John, aquí ra.